El meu TFG, jo el que volia tractar era la situació que pateixen les dones que tenen discapacitat intel·lectual envers el que és la sexualitat, el tema afectiu, romàntic, perquè em sembla que moltes vegades està deixat de banda. Llavors, com estava la possibilitat de fer un programa d'educació, vaig dir, doncs vinga. Llavors vaig voler fer, mitjançant una recerca exhaustiva amb evidència que respaldés les pràctiques que jo volia dur a terme en un programa fictici, vaig poder desenvolupar 9 sessions amb material propi. És veritat que m'ho vaig basar també en altres projectes que vaig anar veient i de lo que m'va agradar. I jo el que volia era fer que la gent pensés una mica, una conscienciació de ostres, aquesta gent, aquestes dones amb discapacitat intel·lectual també poden sentir, també poden tractar, també poden desenvolupar aquests sentiments com la resta de nosaltres? Doncs sí. Llavors crec que és un treball brillant que va fer, perquè jo, la veritat, la vaig ajudar molt poc i que me serveix a mi com a professional. De fet, després del seu treball jo ho vaig introduir dins l'assignatura que dono, que és Educació i Promoció de la Salut, en com aprenen aquestes persones i recursos que els hi podem donar als infermers, en aquest cas, i infermeres,